Aquell dia, la humanitat va recuperar un record terrible. Vivíem atemorits pels titans. I érem desgraciats per haver de viure amb aquestes gàbies, que anomenem mus. Fa més d'un segle, la humanitat es va enfrontar a un nou enemic. La diferència de poder entre la humanitat i el seu nou enemic era increïble. En molt poc temps, la humanitat estava a punt d'extingir-se. Els humans supervivents van construir Maria, Rose i Sina, 3 grans muralles, i van poder viure un segle de pau sota la seva protecció. Però ara,